Hola a totes i a tots. Benvinguts i benvingudes en aquest petit racó de món. És l'herbolari d'en Joan. Petit, però més gros que la Masson. Lai, larai, larai, No marxeu sense comprar, eh? Veniu, veniu, veniu tots, petits i grans. Lai, larai, larai, En Joan sóc jo, eh? Lai, larai. També ho era el meu pare i el meu avi i el meu rebesavi i el meu raquetabesavi. Aquest taulell ha vist treballar quatre generacions de Joans i jo, de tots ells, n'he après la sabidoria popular, que no és altra cosa que el sentit comú i viure amb tranquil·litat. Que sí que conec moltes herbetes i remeis casolans, jo. Sóc capaç de curar-te un mal de queixal com una forta inflamació. Sí, sí, una forta diarrea o les pedres del ronyó. I a més, sóc ordenat. Ordenat de veritat. Ho classifico tot en paperines, pots i potinguetes. I per si em falla la memòria, m'ho apunto tot a les llibretes. Ah, no s'ho perdin, que aquí trobaran de tot. Vostès només han de demanar, que fins i tot hi trobaran un sac d'amor. Ja ho deia el meu avi. Joanet, l'amor és com el sol d'hivern, que es lleva tard, es pon d'hora i dura sols un moment. D'alegries i tristors, de tristors i d'alegries, poc a poc anem teixint la tela de nostres vides. Però bé, deixem-nos de romansos que no omplen els calaixos. És moment de començar el dia i què millor que fer-ho amb una frase motivacional. I creguin-me que avui és ben especial. Tot el que pots imaginar és real. De Pablo Picasso. Ai, que bonica aquesta frase. Sort que en tenim de la imaginació. Mirin, jo mateix que no puc viatjar, perquè sempre em toca treballar, tret d'alguns dies que vaig a visitar un parent allà baix a les cases d'Alcanar. Doncs sort que en tinc de la imaginació, perquè si no, no sabria com fer-ho. Així puc marxar ben lluny, on ningú em pugui trobar. I ara que veig que no hi ha ningú i que amb vostès ja ens tenim confiança, els hi vull demostrar. Miri. Oh, amb un cullerot al cap i una escombra de cavall, em converteixo en el comte Arnau i cavalco amunt i avall. Sóc el comte Arnau, cavaller de Matapera. Jo en tinc dos cavalls, un de negre com la foscor i un de blanc com la rosada. M'emociono i no sé què faig. Oh, oh, i també m'imagino que sóc un pirata, sí. Sóc el pirata Barbabum, Barbabum, Barbabum. Ai, Joan, no te'n valentonis, que hi ha molta feina a fer, perquè aquí a la botiga ja veuen que a mi m'agrada molt xerrar, però no tot és xerrar, perquè això és un simvivir de la fanyada que hi ha. Això dona més voltes que una brossa a l'ull tot el dia amunt i avall, i és per això que tinc un ajudant, i ara els hi vull presentar. Serafí! És el Serafí i és un ratolí. Un moment, espereu-vos aquí. Serafí, vine cap aquí. Epa! Opa! Bon dia a tothom. Jo sóc el ratolí Serafí. Encantats de poder-vos servir. Molt bé, Serafí. Doncs ara ja està. Has sortit del cau. Ja pots començar a treballar i netejar tot el taulell. Ah, està bé, estupendo. Jo vaig tirant, Serafí, vaig tirant. Sí, sí, tu vés tirant, que... Tu vés tirant. Ué, ja se n'ha anat. Ui, pues ara, hop, ara em toca treballar. Quanta pols, m'agafen estornuts. Opale. I ara ja me'n puc anar a descansar. Ui, disculpin, Ui, 1, 2, 3 i... Oh! Ai, mira que bé. El Serafí ho ha deixat tot net i polit. Net
Com una patena. Ai, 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 és que avui és tanta sort, perquè tenim la botiga ben plena. Mirin, tenim les tomaques de penjar, tenim els pebrots, les hortalisses que ens les porten del camp de Tarragona, les cebes ens les porten de Figueres, les maduixes del Maresme, tenim la confitura i la melmelada que ens les porten del Perelló. També tenim les síndries, les taronges i les mandarines que ens les porten del Canar. Ep, tot producte de proximitat, menys el bacallà, que ens el porten d'Islàndia. També tenim farigola, romaní, Maria Lluïsa, canela en pols, canela amb rama, pebre verd, pebre picant i pebre vermell. Hi ha per triar i remenar. I avui tenim d'oferta la vella trapecista. Aquesta planta és molt especial. Val a 3,50 la paperina, no s'encanti, que si no se l'emportarà la veïna. La vella trapecista és una planta que va molt bé per fer volar la imaginació. Però vigili, no abusin, que poden tenir alguna altra al·lucinació. Va molt bé prendre-la abans d'anar a dormir en infusió. Volen que us expliqui la seva història? Sí? Doncs vinga, escoltin amb molta atenció. La vella trapecista era una artista de circ mundialment coneguda, globalment parlant, i sempre acabava viatjant amb el seu circ ambulant. Quan arribaven en una plaça, muntaven la carpa i l'acabava presentant el pallasso principal. Bueno, això és una paperina pels cigrons, però no passa res. Me'l posaré talment com si fos un pallasso. Sóc el pallasso principal i per a tots vostès, senyores i senyors, tinc l'honor de presentar-vos en primícia la vella trapecista! I enmig de grans aplaudiments, la vella trapecista sortia a la pista. Tachan! Atenció! La vella trapecista facturà el triple salto mortale! Es va fer un silenci a la sala, a la pista, i la vella trapecista va començar a tremolar. Estava una mica nerviosa, però no per això ho va deixar de provar. A la una, a les dues i a les tres. Aquell dia la vella trapecista, com vostès poden veure, es va convertir en una planta. Oh, el públic l'admirava amb estupefacció. Molts estaven espantats i van abandonar la funció. No sabien si era fruit de la imaginació o alguna altra al·lucinació. Ai, l'endemà la premsa no se'n sabia venir. El cas és que aquest encara està pendent de resolució. La vella trapecista. Ui, quines coses que em fan fer avui, mare meva. La vella trapecista, per la imaginació. 3,50 la paperina, no s'encanti, que si no se l'emportarà la veïna. Va molt bé per la imaginació, però ja els he dit, no abusin, que si no els hi passarà com aquella gent que van tenir algun altre problema d'al·lucinació. Aquí les tenim. Lai, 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 lai. Epa. I aquesta no sé si la coneixen, però aquesta també m'agrada molt. És la Veloz. La Veloz va molt bé per trobar sentit a la vida. Allò que t'aixeques i dius, jo què faig amb aquesta vida? Doncs un bon trago de la Veloz així remenat amb infusió i vostès trobaran el sentit a la vida. Aquest no els diré el preu perquè tractant-se d'un tema tan important crec que és millor que els hi passi un pressupost personalitzat. Però no per això els hi deixaré d'explicar la seva història. Vet aquí la planta Veloz. Fa molt i molt i molt de temps, quan els ocells encara tenien dents, hi havia un senyor anglès que es deia Wellington, que era un científic que era professor a la universitat. Era molt amant de fer viatges exòtics i un dia va agafar un vaixell i se'n va anar a l'Àfrica. Va veure un desert molt llarg. Va començar a caminar i tant que estava sedegat, va agafar uns prismàtics i va veure un petit oasis envoltat per un canyar. Es va apropar, va obrir les canyes i es va trobar un senyor que estava cridant amb la mà alçada. Oh! Oh! Aquell home no sabia què fer i va dir, sí, l'ajudaré. I així ho va fer. Li va donar la mà, el senyor també li va donar la mà i quan es van trobar, el va salvar. Warren Dong Gandung Gantu. Què m'està dient? Warren Dong Gandung Gantu. Ah, que jo també sóc guarro com tu. Ah, no, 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 Warren Dong Gandung Gantu. Li va agafar de nou la mà i se'l van portar al poblat. Quan va arribar al poblat, tota la gent el va envoltar i el senyor Wellington no sabia què fer fins que en sec. El Warren Dong Gandung Gantu, que era el jefe de la tribu, per haver-li agraït d'haver-lo salvat
aquell terrible llac, que se l'estava a punt de menjar un cocodril, li va donar una planta com a mostra d'agraïment. Uau, al senyor Wellington li agradaven les plantes. Adéu-siau, guarrandongandungandú, guarrandongandungandú. Després de despedir-se durant una hora, el senyor Wellington va agafar de nou el vaixell direcció a Anglaterra. Quan va arribar a Anglaterra, va anar cap a casa seva i va deixar aquella planta en una habitació que li havia muntat amb mobles de l'IKEA. Eren molt feliços. El senyor Wellington se n'anava a treballar cada dia i la planta, la veloç, sortia per la finestra perquè sabia volar i anava a fer els recadets que necessitava el senyor Wellington, així que al vespre tot estava aclarit i així passaven els dies i ells dos eren molt feliços, però la felicitat no és eterna i un dia el senyor Wellington es va morir i aquella pobra planta no sabia què fer. Anava cap aquí, anava cap allà, va obrir la finestra i va començar a volar. La Velosa estava molt trista perquè sabia que mai més podria tornar i no sabia què fer a la vida. I es va mirar i va dir, jo puc volar. I ja ho sé. Ella mateixa va ser l'encarregada de sentar les bases de la navegació aèria. Ja sé que això sona molt gros, però sí, aquesta planta, la Veloç, va ser la que va inventar l'avió, les bases de la navegació aèria. Vull dir que sí, avui en dia podem veure els avions volar i podem viatjar de nord a sud amb avió. És gràcies a la Veloç, a una planta. Aquesta història se la poden creure o no se la poden creure. Jo explico el que sé i el que no, m'ho invento. Lo important és que aquesta planta va molt bé per trobar sentit a la vida. I no li diré el preu perquè és una cosa extraordinària que ja els he dit que els donaré amb molt de gust un pressupost personalitzat. Volen comprar-lo? Encara no, oi? Molt bé. No pateixin, eh? No, que jo no tinc cap pressa. Jo, escolti, jo és que només vull una cosa. Jo només vull que vostès passin aquí una estona ben entretinguda, perquè aquí la pressa no hi és benvinguda, que jo aquí no hi tinc res per fer patir. Jo només vull que la gent s'aixequi feliç cada matí. Un moment, que m'ha semblat que han trucat a la porta. Vostès no es moguin d'aquí. Un moment, vigilin la parada, que ens tenim confiança, que no m'entri ningú, que jo ara vinc, que m'ha sentit que toquen a la porta del darrere. Un momentet. Sí, digui'm. Sí, sí. Ai, hola, no hi ha crisi, eh? Sí, digue'm. I tant, i tant que sí. Moltes gràcies, eh? Moltes gràcies. Sí, adeu, Maria Lluïsa. Adeu. Era la Maria Lluïsa, la llibretera d'aquí al costat, que m'ha portat un llibre que l'havia encarregat. És que a mi m'agrada la Maria Lluïsa. No, la Maria Lluïsa no, vull dir que m'agrada molt la lectura. Això m'agrada molt amb la Lluïsa, però m'agrada la proximitat. No, la proximitat amb la Lluïsa, no, el comerç de proximitat. Això és el que m'agrada més. A mi m'agrada el comerç de proximitat. Jo sempre he dit que m'ho comprat aquí a la llibreria de la Maria Lluïsa, perquè la Maria Lluïsa i jo, bueno, la Maria ens coneixem des de quan era petit, però vull dir que jo la Maria Lluïsa no tenim, vull dir que jo ell no, res, però per aquí a mi m'ha portat el llibre i llavors m'ha fet, vaig obrir el llibre, perquè vostès ara no es pensin que jo la Maria, vull dir que... Ai, mira, La botànica oculta d'en Joan Perucho. Ai, aquest llibre feia temps que el desitjava, feia temps que l'esperava, perquè justament parla d'això, d'herbetes, potinguetes, de remeis, de plantes, de menjars, coses que a mi realment m'apassionen. I justament enguany se celebra el centenari del seu naixement i s'està fent un munt d'actes per tot el país commemorant, doncs, aquesta efemèride. I per cert, sortirà aquesta edició, La botànica oculta, en català, eh? En català, vull dir que estiguin atents que sortirà en català i a mi per fi ja m'ha arribat. Ah, mira, parla de la Veloç, que els hi he explicat també. I mira, també parla de la vella trapecista, que ja la coneixen, si volen aprofundir, doncs és una bona oportunitat. La botànica oculta de Joan Perucho. Ei, les faves, mira, també parla de les faves. Bueno, això ja ho sabem, no? Són faves puntades. Ep, faves a la catalana. Són bones les faves a la catalana, eh? Epa, i el tortell de Reis, que et poses una fava i et toca pagar. Epa, mira, això sí que no ho sabia, veus? Les faves era un sistema de votació popular a l'edat mitjana, tu. Es veu que els reis, a l'hora de prendre una decisió, tenien unes faves blanques i unes faves negres. Si sortia la decisió amb més faves blanques, tiraven davant, i si sortien amb faves negres, doncs no, eren faves comptades, no? Que curiós, veus? Abans els reis prenien les decisions d'una manera, doncs, com a més democràtica. Bé, com ara, de fet. Ai, ara hi penso. A l'edat
mitjana a mi és una època que m'agrada molt. M'encanta, de fet. I recordo que el meu avi, quan jo era petit, em portava a la plaça del poble a veure els putxinel·lis, eh? I tant m'agradaven que un dia, quan jo tenia 12 anys, me'n va regalar un joc de putxinel·lis fets de fusta de boix, tu. I tant que m'agradava. Mira, ja que veig que no compren, ni falta que fa, perquè en aquestes hores, vull dir, aquí no fem ni Black Fridays ni coses d'aquestes, vull dir, que facin el que vulguin, eh? Que jo ja els he dit que de pressa no en tinc ni una. Els hi faré una petita funció de tigres, d'acord? Aviam si me'n recordo, eh? Vull dir, ara no vagin dient, oh, que el Joan de l'Arbolari se li va aixecar a explicar històries. No, vull dir que jo només vaig per Baltus, perquè mira, m'heu caigut bé i no m'estic de res, eh? Aviam si me'n recordo, a veure si no trobo les titelles. No marxin, que ara les trauré per aquí, bueno, entre caixes i pots i potinguetes, que tot això és un enrere que tinc aquí, un dia hauré de fer neteja, però bueno, no marxin, aviam si trobo la manera de fer-los les titelles. Senyores i senyors, farà la seva entrada sa majestat el rei. Ho faig jo, eh? Vull dir, no pensis que sóc que va sol, eh? Vull dir que sóc jo que em moco els titelles, eh? I que ratatakim, ratatakom, sóc el rei! Cadascú el seu i jo a robar qui vulgui! Cuité. No m'has tocat. Ah, no? No. Doncs mira cap allà. Aquí? Sí, i té.
estic aquí. A on? Aquí. A on? Aquí. A on? Aquí. A on? On. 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 Ui, està aquí, eh? No em guanyaran bastonades perquè jo en tinc una, dues i tres de preparades. Se m'esgoten, eh? Si volen venir a netejar i endreçar, aquí sempre hi ha feina. Vull dir que d'això no en faltaran, però bueno, com que ara ho hem de fer així d'aquesta manera per pantalla i amb streaming, doncs clar, és més difícil que pogués venir cap aquí. Però bé, no per això els hi faré un comiat com es mereixen. I és que fa molts anys que no ho ensenyo a ningú i només vull compartir-ho amb tots vosaltres. I és que aquí, a l'Herbolari d'en Joan, hi tenim un secret. És el verdader secret de l'herbolari d'en Joan. I avui m'agradaria ensenyar-los-hi. Volen o no? D'acord, d'acord. Espera. Resulta que està tan ben guardat que no l'he trobat. A veure, ah, mira, està aquí. Està aquí. Li farem puesto. Ai, a veure...
Larai, larai, larà. Ai, el Serafí encara s'ho deixen tot per aquí al mig. Lai, larà. Lai, larai, larà. La botànica oculta, eh? Pensi. Lai, larà, la. Lai, larai, larà. Serafí. Serafí, però què fas aquí dintre? Serafí, mira que t'ho havia dit. A la caixa no hi entris, que hi ha la planta carnívora. Serafí, el conec des que era petit. El Serafí i jo ens estimem com si fóssim germans. I què faré jo ara si s'ha mort el Serafí? Ai, quin far de patir. Serafí, vine cap aquí. Vine cap aquí, Serafí. L'agafo, aviam què surt. Si se li han anat les orelles, si li falta el bigoti, si li falta el dit del peu. Jo no sé com sortirà el Serafí d'aquí. Vine cap aquí, que no vull ni veure't, Serafí. Ai, Serafí, estàs bé? I tant que estic bé, ja torno a estar aquí. I és que aquesta planta carnívora fa tant de temps que no menja que s'ha tornat vegetariana i només s'ha menjat la pastanaga. Ai, Serafí, quin fars de patir. Quin tio més plasta. Què dius? No, no, res, res, que me'n vaig cap a casa. Ai, sí, Serafí, que és hora de tancar. Ja et pots despedir. Molt bé, doncs adéu-siau a tothom. Sóc el Serafí, encantats d'haver-lo servit. Adéu. Uop, un, dos, tres, i... Ai, Serafí, quin patir. Moltes gràcies, ja te'n pots anar a dormir. Bona nit, Serafí. Bé, doncs, i a vostès, doncs, moltes gràcies per haver-me acompanyat aquest ratet. Vinguin quan vulguin aquí a la botiga d'en Joan, eh? No marxeu sense comprar el pròxim dia, eh? Que avui no passa res. Jo l'únic que vull és que vostès passin una bona estona entretinguda, que aquí la pressa no hi és benvinguda. I ara, si em permeten, doncs hauré de començar a marxar, eh? Si vosaltres no voleu marxar, no marxeu, d'acord? L'últim que deixa la clau aquí dalt, ja us apanyeu. I... Un moment que truquen a la porta, bé, no marxeu encara. Un moment. Digue'm, sí, ja! Hola, Maria Lluïsa, sí, jo mateix. Sí, no, no, ja marxaven. No, avui no he comprat gaire, no, però no passa res. Va, com va això, va, com va. Sí. Sí, home, i tant. I de seguida, ara arranco de seguida i diu. Era la Maria Lluïsa. Vull dir que era la Maria Lluïsa que diu que sí, que vol que l'acompanyi, que anem a llegir junts, eh? Que anem a llegir junts el llibre aquest, que es veu que també li agrada el Joan Perutxo, i m'ha dit, anem a llegir junts la botànica oculta. I dic, sí, tanco de seguida, vull dir que tinc, vull dir que m'he d'anar, que m'he d'anar, vull dir, moltes gràcies per haver vingut aquí a l'herbolari d'en Joan, en aquest petit racó de món més gros que la Masson, hi trobareu de tot, eh? Fins i tot un sac d'amor. I és que l'amor mou muntanyes. No, que el sac el tinc de bé. Bueno, vinga, farem un final. Maria Lluïsa, ja vinc, eh? Ja vinc! No m'entretinguin més. Els hi ensenyo el sac d'amor, eh? Que això no té preu, perquè el poden agafar grapats tant com vulguin, és gentilesa de la casa, i me'n marxo, vale? Molt bé, doncs... Aquí, a l'herbolari d'en Joan, hi trobaran de tot, fins i tot un sac d'amor. Ara això és un final poètic. M'han arribat els vostres os de la casa. Pues, que tinguin molt feliços, que siguin molt feliços, que tinguin un bon Nadal i tot plegat, eh? Vinguin aquí sempre que vulguin i marxo, que la Lluïsa m'espera. L'últim, que penja la clau. Adéu-siau!